I ara demanem al Premi Dona de Sant Quirze de 2015 a la Carme García Frontons que ens dirigeixi unes paraules. Carme, quan vulguis. Jo havia preparat aquí una parrafada molt gran, però bueno, ja aviam si surt. Moltíssima alcaldessa, grup municipals, regidores, qui s'atencs, qui s'atenques, senyores, senyors, crec que no em deixo ningú. Si no, doneu-vos per saludats a tots. Moltes gràcies per pensar en mi com a mereixedora d'aquest Premi Dona 2015. Com vaig dir quan m'ho va notificar a l'alcaldessa i com deia en el vídeo, a mi per què? Si faig el que m'agrada, no té mèrit. I encara que no crec que me'l mereixo, m'encanta i moltíssimes, i m'honora, moltíssimes, moltíssimes gràcies. Vull tenir sobretot un reconeixement molt especial a una persona excepcional que m'ha recolzat en totes les meves bogeries, que heu vist en el vídeo, apoyant-me sempre i mai dubtant de les meves decisions. Gràcies, Abadies. Part d'això és culpa teva. La vida està plena de petites decisions que cada dia prens i et porten, sense adonar-te, a ser qui ets. Fa 38 anys, aquest home em va demanar si volia acompanyar-lo a una cursa. Plovia a bots i barrals i després de mullar-me vaig decidir que no seria mera comparsa seva, que seria protagonista activa de la meva vida. Anys després vaig decidir tenir un fill i retirar-me de la competició. I pels voltants del 2001, a Sant Quirze, en José Luis Sagrero i el Josep Vinuesa van muntar una cursa de marxa atlètica. I com deia abans, no hi havia cap dona inscrita. Vaig pujar a casa, em poso les calces curtes, em poso les sabatilles esportives i em presento a la línia de sortida. Estava sol amb homes. Home, dones, no, tots érem atletes. Aquestes petites decisions han fet que viatgi per més de 16 països de 3 continents, que coneixi dones de desenes de nacionalitats i he pogut adonar-me que totes tenim les mateixes fites, il·lusions, problemes, pors i inquietuds, que l'únic que ens diferencia és el color de la samarreta o l'idioma que parlem, però que cada matí quan ens aixequem volem el millor per a les nostres famílies, per al nostre poble o per al nostre país. Fer esport, posar-me les esportives cada dia i córrer per aquests camins del poble, faci bo, faci calor, pluja, vent, sola, és un plaer. Em dóna temps a pensar, a gaudir i m'ho passo bomba, em sento viva. Per finalitzar, només recordar-vos que no hem de planxar-nos la vida, escombrar-nos les il·lusions ni rentar-nos les inquietuds, que som actrius protagonistes de la nostra vida, no meres comparses o espectadores. Moltíssimes gràcies.